E-Catalunya és la plataforma promoguda pel Govern de la Generalitat de Catalunya per a comunitats de pràctica. Les comunitats de pràctica, segons les va definir Etienne Wegner, són grups de persones que tenen en comú un interès o una passió envers alguna activitat i que gràcies a la interacció regular aprenen a millorar-la. Una comunitat de pràctica no és simplement una comunitat d'interès, és a dir, persones que tenen afició per determinats tipus de pel·lícules, per exemple. Els membres d'una comunitat de pràctica són professionals que desenvolupen un ventall comú de recursos, experiències, anècdotes, eines, formes de resoldre problemes recurrents. En poques paraules, és una pràctica compartida. Gràcies a E-Catalunya, els professionals, mitjançant l'ús d'eines col·laboratives, blogs, wikis, fòrums, etc., produeixen coneixement col·lectiu i provoquen el canvi cap a una organització més eficient. Una de les comunitats amb més història és el Portal de Justícia. Va néixer de la mà del programa Compartim, de gestió del coneixement del Departament de Justícia. El programa auspicia 14 comunitats i hi participen 1.500 persones, amb l'objectiu de posar en valor el coneixement que tenen els professionals del departament per trobar solucions a problemes que sorgeixen de manera recurrent en diferents àrees. Gràcies a la participació en línia en aquestes comunitats, s'estalvia temps i el cost que suposava contractar consultors externs. Sí, la percepció que tenim és que tota l'acumulació de coneixement que tenien els professionals, tot l'aprenentatge que havien fet en la formació formal, de vegades tenia un sostre molt limitat i de vegades tenien que recórrer a coneixement extern, a experts, a consultors, per solucionar problemes de dins de l'organització on la resposta ja hi era. El que passa és que no s'havia aconseguit fer aflorar tot aquest coneixement. Una de les comunitats de pràctica incloses en el programa Compartim del Departament de Justícia és la d'educadors i educadores socials de centres penitenciaris. Aquest col·lectiu elabora programes socioeducatius per reinserir els interns de les presons en la societat. Abans de la comunitat de pràctica no tenien programes de referència i cada centre elaborava les activitats consultant fonts diferents. Em trobava absolutament sola, sense poder compartir ni les meves experiències, ni els meus dubtes, ni la meva manera de treballar. Jo tenia que anar a cursos a Barcelona per poder trobar-me amb companys i poder discutir amb ells o poder contrastar amb ells el que s'estava fent. Ara estic permanentment connectada amb 170 educadors de tots els centres penitenciaris. A més de treballar en equip i de forma coordinada, E-Catalunya els permet obtenir formació continuada, ja que compten amb experts de les universitats. Una altra comunitat de pràctica relacionada amb la formació és el portal Directives del Departament de Treball. En aquest cas es tracta dels cursos Jo Directiva, destinats a dones que volen arribar a càrrecs directius d'empreses. Aquesta consultoria fa que moltes dones es puguin adreçar a d'altres que són expertes en alguns temes i que segurament mai podrien accedir. Per què? Perquè són persones que no estan dintre del seu entorn social. I estem pensant en dissenyadores importants, en empresàries molt importants d'aquí de Catalunya i que, en canvi, nosaltres les posem al seu abast perquè els hi puguin fer preguntes concretes sobre temes molt concrets. L'administració també es beneficia d'aquesta xarxa, ja que mitjançant la participació copsen quins són els interessos del públic de les trobades presencials i els permet millorar els serveis de formació. Un efecte de feedback similar és el que es dona a la comunitat de pràctica d'internet del portal Atenció Ciutadana. Aquí, la Direcció General d'Atenció Ciutadana difon material sobre disseny gràfic i identitat corporativa, accessibilitat web, maquetació amb CSS i novetats tecnològiques entre els responsables de les àrees d'internet dels diferents departaments i organismes de l'administració. Amb l'E-Catalunya s'ha permès ser aquest espai on es recullen tots aquests estàndards, on el referent per tothom, per conèixer-los i per consultar-los. La cooperació amb l'equip també ha estat fonamental per a la comunitat de pràctica de l'Agència de Protecció de la Salut. És un col·lectiu de més de 500 tècnics distribuïts pel territori i que fan inspecció en establiments i indústries alimentàries. Cada tècnic té uns establiments assignats i treballa en solitari, anant a visitar-les. Per fer les inspeccions s'han de basar en la legislació vigent i en documentació científica.
No només ja és el temps que deixes de perdre fent les recerques individualment, perquè ja és una feina compartida entre tots, sinó també la seguretat que tenim després a l'hora de fer la feina, perquè hi ha uns documents consensuats i validats i, per tant, et sents segur a l'hora de fer aplicar als establiments alimentaris determinats criteris. Aquest canvi en la manera de treballar també desencadena millores personals. Això, la meva experiència personal, em significa, d'una banda, que el treball en equip per mi és una millora pel que fa, diguem, a la felicitat durant la feina. Amb una feina que és bàsicament solitària, doncs jo necessito aquesta part de treball amb equip, de compartir amb la resta de companys. Un altre benefici en col·lectius de tècnics com els inspectors sanitaris és el de la creació d'un corpus teòric adequat per desenvolupar la feina. Els arxivers i gestors documentals de la Generalitat també aprecien aquest avantatge, ja que compten amb una comunitat de pràctica que treballa estàndards tècnics, esborranys de documents, normativa del sector professional, etc. Abans parlàvem de reunions presencials, la gent es tenia que traslladar de llocs a la nostra organització, hi ha gent que tenim distribuïda pel territori, era tot plegat molt feixuc. I ara amb aquest salt endavant que hem fet hem guanyat amb amplitud, amb coneixement i podem fer moltes més coses en menys temps. La metodologia no només funciona entre persones que fan la mateixa feina a llocs diferents. També s'ha mostrat d'utilitat per coordinar i crear el sentiment de pertinença a un equip de grups de persones amb perfils i interessos diferents. Per exemple, a la comunitat de pràctica de patrimoni cultural col·laboren tots aquells agents que intervenen en els programes de preservació i difusió del patrimoni cultural català. En el moment de començar aquests projectes, clar, partíem d'una situació de que eren persones disgregades pel territori, repartides en el territori, a les comarques catalanes, que formaven part d'administracions i entitats, no tots som diferents, i que, a més, teníem uns nivells d'interessos diferents en funció de si era l'arquitecte que realment feia el projecte, l'alcalde que volia fer el seguiment d'aquella obra o el bisbe que volia saber com avançaven els projectes en el seu àmbit, en la seva demarcació. Finalment, hi ha alguns exemples de comunitats en què, a tots aquests beneficis, s'hi suma un altre de molt important: les barreres geogràfiques i temporals. En el cas de les comunitats amb dimensió internacional, com l'E-Comunitat de Cooperació al Desenvolupament. Si nosaltres, des de Barcelona, des de Catalunya, hem d'anar a Nicaragua per parlar amb cada un dels actors, això evidentment té uns costos que no podem assumir com a agència, ni com a govern de Catalunya. Què ens permet aquesta eina? Que aquesta gent siguin allà i participin del procés sense haver de trobar-nos presencialment. La plataforma E-Catalunya no només suposa una innovació tecnològica. L'aportació més important és, en canvi, la utilització d'una metodologia que proporciona fonaments teòrics, el treball amb comunitats de pràctica i eines per dissenyar i dinamitzar aquestes comunitats per portar-les a l'èxit.